Aquestes obres són obres sobre paper, estem parlant de frotage, collage, sí, manipulació de l'imatge a través del frotage, a través de la impregnació de l'imatge del paper de diari que s'imprenya amb alcohol o que, i aleshores retreballar-les, redibuixar-les. Aleshores, clar, aquí tenim històries que són realment clichés, sigui aquesta l'hombre sano o hombre malsano, no hi ha absolutament cap diferència, o així atacaré, així defendré, o muy bien o muy mal, o mal y bien, o... Totes realment juguen a l'entorn d'aquesta història. La història comença, doncs, a 64-65, Castillejos, a mi, en fi, a prendre's realment totes aquestes atrocitats, no? Són maneres de, segurament, doncs, de començar a preparar tota una sèrie de treballs que finalment eren una recuperació exacta i precisa del que van tenir el servei militar. Algunes està com molt més clara la connexió amb la tàctica militar i d'altres més d'aquesta cosa com l'hombre sano, amb una qüestió, diguem-li, d'anatomia més genèrica. Comentem aquestes il·lustracions que són les que realment donen pas a aquest mal, pa mal i tota aquesta sèrie que es fa un any després, segurament un any o dos anys després. Aquestes són realment vives, o sigui, autobiografia durant aquest gran avorriment que era, doncs, estar present en aquestes classes de tàctica, en aquestes línies de tir, imaginant que dèiem, que després van donar pas a una sèrie de treballs en què realment era aquest traçat, en tremolor, falsa perspectiva, diguem-li aquesta cosa òptica, segons on et situïs, et passa la bala o l'esquives, si estàs en el bé o si estàs en el mal, i segons puguis tu, diguem-li, també jugar-te i posar-te en aquest lloc del camp de tir o no, o sigui que tu tens que intervenir, tu tens que desaparèixer, que si no et quedaràs pelat. Aquestes peces són com bastant el principi, aquests dibuixos de tota la sèrie de tablo-tables, soldats-solders exposats a les Unines 67, vull dir, és donar-li la volta a tota aquesta història. El que passa és que hi ha unes icones que potser, o uns missatges que es transmeten en unes d'aquestes obres, com per exemple la Si atacaré, si defendré, perquè hi ha una connexió amb el monument a Washington, o sigui, connecta directament amb Vietnam, la intervenció al llapis amb el color verd caqui, que després dins de l'obra, doncs, el caqui s'abandona i passa tot a la rentadora, a la màquina de rentar, i tot és blanc, simbòlicament blanc. I ja també amb el cas de les obres com a Pa mal o Pa mal di tu, una insistència sobre aquesta absurditat que representa estar al servei del bé i del mal, o del qui sigui, del general que tingui els bigotis més grans. Però hi ha també, doncs, un ingredient que potser també connecta amb altres frotars i coles que havia fet abans, els 64, que és, diguem-li, imatge femenina. I aquesta iconografia, que són unes senyores aquí mig en pilotes, que són, en fi, una reunió de misses, que es connecten amb aquesta idea de la femme du sergent, l'història de la maîtresse du général, que després també vaig retreballar en la sèrie dels cenotafis. Aquesta figuració que de certa manera se'n va de la realitat, i a la realitat és segurament un joc, un gran joc, un joc dramàtic, que és una mica la història que estàvem comentant sobre el soldat-solder, primera exposició. Estem obrint, almenys aquest sap que tira pel darrere, la invitació de Galeries Unini, invitació que servia de missatge i de element lúdic participatiu, Le jeu de la guerre devient un jeu de dames,
le pion, l'échec et mat, passe à la lessive miraldienne, Pierre Astany. Aquí tenim en fi, aquesta noció de lessive, de màquina renta que estava present a l'exposició, en el qual tu posaves aquest soldadet i aquest soldat sortia blanc, si no sortia, aquest era la, el missatge, perquè l'exposició era blanca. En aquest cas és interessant perquè segurament és la primera obra que té a veure no solament amb mail art, sinó que té a veure amb aquest fet de tornar, tu tornem al soldat, o sigui, aquest, aquesta crida, aquest interès per la participació que va venir més tard. En aquests moments els soldats es transformen en soldats blancs que comencen a, entre ells doncs, a crear un, fer un diàleg que dependrà doncs, de la seva... en fi, de qui els hi ha donat les ordres i de quina ubicació dintre la perspectiva. Vull dir, són peces que realment, si un les analitza, és, un, és molt humà dintre la despersonalificació que pot haver tingut, han perdut ja el color i el valor, i tenim aquesta, aquest element soldat negre. El negre entra el 69 quan hi ha aquesta possibilitat de començar a treballar els espais públics pensant en la idea del monument, o sigui, dintre els cenotafis. I aquí tenim aquestes, aquests croquis que van per un costat que donen aquestes pautes, diguem-li, de dimensió i de monumentalitat, però que expliquen també amb unes notes que expliquen aquests continguts que tenen que veure amb el paisatge preferit, que tenen que veure amb els utensilis, amb el, fins i tot aquesta espècie d'inventari d'aquest diari de la guerra. El treball que de certa manera connecta aquestes peces amb l'espai és realment és sortir a l'espai públic. I a l'acabar l'exposició de Galeries Unini, que les taules, que totes les taules es van portar al carrer. Portar vol dir, es van sortir, van fer aquest pas de l'espai de la galeria a l'espai públic. Aquí va ser la primera, primeríssima trobada amb els cotxes, amb el, la pol·lució, el guàrdia, la gent. Allà hi havia ja una energia altra que no dins la galeria durant els mesos que va durar l'exposició. A partir d'aquí jo ja tinc problemes per tornar a entrar en espais tipus galeria. Vull dir, tinc problemes perquè realment m'hi sento potser massa bé a fora amb tot el que m'entorna. Llavors arriba un punt en què el soldat petit l'amplies i aquest soldat que té aquesta... en fi, que té aquests caràcters tan, tan de màquina, tan de motllo, però al mateix temps tan reals, tan cliché, esdevé humà. Per què? Perquè li dones una categoria a nivell de tamany. Tota aquesta idea de, del soldat monument com, com un element monumental al carrer, al parc, a un parc, a un lloc públic. Estic parlant de París la Comparsita, una pel·lícula rodada amb 16 mil·límetres, realitzada, co-realitzada amb en Benet Rossell, que de certa manera marquen aquesta itinerància. Dir-li, humanitzar, si no humanitzar, fer d'aquest soldat una obra d'art en el qual jo l'estic portant, sigui el cotxe, sigui a sobre, en aquest cas vol dir que estem parlant de performance, estem parlant de treball urbà sobre l'espai públic, estem parlant doncs, de fer una obra en la qual, diem-li, tu i la teva obra, si ets el mateix i estàs intentant trobar un diàleg amb la ciutat, amb els monuments, amb totes les clichés que en tornen en un cas com París. Quan aquesta obra gran, monumental, es posa en un jardí com el Palais Galliera, que així es comença tota aquesta història, com a, realment com un element decoratiu, ornamental d'un jardí, allà tens aquesta obra estàtica, a l'entorn pots donar la volta als nens, les senyores, els coloms, aquesta obra, clar,
ha trobat el seu lloc. Per què? Perquè aquesta iconografia militar és de lo més comú, és de lo més normal en una ciutat. Aquí entren altres, diguem-li, interessos que segurament provenen d'aquest camuflatge o d'aquest mixatge entre lo decoratiu, lo acceptat, la terminologia domèstica, kitsch, en fi, lo bonic, no? Aleshores, dins de posar en qüestió aquest tema, sorgeix aquesta idea de preparar tota una sèrie de monuments públics, per descomptat, reportables, en fi, tamany quasi humà, tot això, hi ha aquesta connexió amb aquest soldat gran, com és el monument per un jardí, que és en si una gran esfera repleta de cossos, que ja estan ja acribillats i estan ja tots, és un magma de soldats blancs, que reposa sobre una base i un, en fi, un pedestal tipus barroc, tipus cliché, tipus decoratiu, tipus el que un agradaria tenir al seu jardí a casa. I aquesta peça, doncs, en si, clar, té rodes, es pot moure, podria desplaçar d'un jardí a l'altre. L'he col·locat a l'entrada de casa meva perquè no tenia jardí a Nova York, però sí que ha fet quilòmetres. Abans d'arribar a Nova York va estar a la galeria Aronovich d'Estocolm, va estar a Brussel·les, va estar a la galeria Hanover a Londres, tot això als anys 60, finals dels 60. I després va visitar Nova York amb la galeria, passant per Chicago, amb la galeria Richard Gray. Podria ser un element processional de llum, fa molt maco, quan t'acostes pots pensar el que tu vulguis, segons les imatges que tinguis, però que tenen que veure amb aquest pas altre, més endavant, que té el treball. Diguem-li, hi ha un punt en què llavors ja intervé aquesta deformació, transformació, amilloració, que és realment la paraula que he realment utilitzat per la majoria d'aquests treballs, que és, doncs, assaig de milloració o de millorament. En aquest cas, doncs, estem millorant la possible imatge d'un parc públic, com es podria, doncs, millorar una façana o un interior amb el piano i les cortines i el, en fi, el buste de la Josephine Bonaparte. Vull dir que hi ha tota una sèrie d'icones que entren i que comencen a, de certa manera, enriquir o a despertar idees de poder treballar aquests temes fins a un punt en què jo pensava ja poder reprendre tot el Louvre i poder realment fer una segona versió del Louvre millorada. Vull dir que finalment tot era possible de ser millorat, tot necessitava ser millorat perquè la situació ho demanava i ho segueix demanant. Va ser realment, aquest és el procés més directe, en aquest cas es va definir amb aquestes mini estructures tipus monumental, que després segurament han tingut altres extensions, altres moments, altres projectes, amb altres tipus de treballs.